Naixia el transcendental any 1978 i el dramaturg valencià Rodolf Cirera creava El verí del teatre, la més coneguda de les seues obres dramàtiques que ara fa 40 anys. Un diàleg per a dos actors sobre el fet teatral i la condició humana. Una obra que es desplega com les matriosques russes, polisèmica i claustrofòbica sobre la creació artística, les convencions socials, el mal i els límits entre realitat i ficció. És una història també de la dominació, de qui realment té el poder, de com es pot convertir una ficció en una realitat, on estan els límits de l'escenari, per què en el teatre representem i no podem viure. És a dir, parla de la tècnica de l'actor, però parla també del límit entre la realitat i la ficció. Escrita originàriament per a televisió, traduïda a 15 idiomes i representada en més de 20 països, és una obra de terror psicològic que ofega els actors i l'espectador en una tela d'aranya fins a les últimes conseqüències. Si no podeu interpretar de manera correcta allò que no heu experimentat mai, que no heu experimentat mai d'una manera directa i personal, per què vos? Mai no us heu estat morint de veres. Si m'hagués estat morint de veres m'hauria mort i aleshores no podria fer teatre. La veritat absoluta del teatre és que l'espectador es crega el que fas. Estic absolutament convençuda. Jo, si jo... I no m'agrada la paraula enganyar perquè realment no m'agrada. És que tu ficciones tan bé alguna cosa que algú es crega que això és de veres. Perquè el teatre és una ficció. Rodolf Cirera es confessa de vegades cansat per l'ombra que El verí del teatre, que acaba de ser traduïda al xinès, llança sobre la resta de la seva obra. Els espectadors valencians poden veure-la en la versió de la companyia Teatre Micalet, que es troba de gira, el pròxim mes de maig en Massamagrell.